El Rec amb la Cercaldes ha perdut el liderat de Nacional Catalana en caure derrotat aquest cap de setmana a la pista de l'hoquei Bigues. El derbi ballesà se saldava amb un 3-2 en un partit molt seriós i de gran intensitat per part dels dos equips. Els locals, amb una afició que va omplir a vessar la graderia, van anar per davant tot el partit. L'encarregat d'encetar l'electrònic va ser Albert Bou. A 10 minuts del descans, Xevi feia el 2-0, però un minut més tard, el Rec amb la Cercaldes escurçava diferències. Ens ha faltat aquell punt d'encert, també hi ha que reconèixer que el Calonge ha parat moltíssim, està molt bé a porteria, i penso que això ha sigut una mica el que ha marcat les diferències. Ells han estat molt efectius amb les 3-4 jugades clares i això ha donat aquest punt de tranquil·litat per poder estar darrere, esperar que nosaltres ens equivoquéssim. La veritat és que a la segona part el Caldes ha arriscat molt, ens ha apretat molt. També crec que és cert que nosaltres hem tingut alguna ocasió a la contra, en passi el segon pal i remat, que el seu porter els ha mantingut dins del partit. Crec que el resultat és just. La primera part ha sigut nostra, totalment. La segona sí que ells han tingut més pilota, han tingut més arribada, però crec que s'ha fet justícia que avui nosaltres hem sigut millors que ells. A la represa, De Guia sorprenia el Caldes amb aquest gol des de darrere de la línia de mig camp. Els homes d'Eduard Candami no ho donaven per perdut i van lluitar fins l'últim segon, però el gol de mans d'Edu no va arribar fins l'últim minut. El Rec amb la Cercaldes va tenir l'empat a tocar amb aquesta falta que no va entrar. La d'aquest diumenge ha estat la tercera victòria consecutiva del Bigues, que es troba en el seu millor moment aquesta temporada. La dinàmica de l'equip és molt bona a la segona volta. La veritat és que aquí a casa estem fent molt bons partits, estem controlant molt el joc, estem fent els nostres partits, els portem al que nosaltres pensem que són els nostres punts forts i ens estan sortint bé les coses, estem en confiança i aquí estan els resultats, que avui ha vingut el Caldes i hem sabut guanyar el partit. Amb aquesta derrota, els calderins baixen a la segona posició de la taula, a un punt de l'Arenys. Tot i això, marxaven de Bigues satisfets amb el bon treball de l'equip. El pavelló feia goig, molta gent, el pavelló molt ple, però jo estic molt content de l'actitud que hem tingut. L'actitud que hem tingut ha sigut amb una pista contrària, amb molta gent cridant, l'equip ha tirat endavant i al final això sumes, I amb aquesta actitud, se'ns escaparan pocs partits. La propera jornada, els homes de Bernat Bosch visitaran la complicada pista del Congrés, mentre que els calderins rebran a casa el Palafrugell.